Bon dia, bebers! Us sona aquest lloc, oi? Avui ens trobem a la plaça del Coneixement, un dels llocs mítics, sobretot si estudies, en una de les facultats properes. I avui anem a visitar una d'aquestes, en concret la Facultat de Filosofia i Lletres. Veniu amb nosaltres? Es caracteritza, entre moltes altres coses, per la seva activitat compromesa amb la diversitat sociocultural. Les humanitats són el dia a dia dels seus estudiants i professors, ja sigui des de la música, l'antropologia, l'art, les ciències socials, la història o l'estudi de les llengües i les seves literatures. Encara no m'he entrat ni a la facultat i ja hem vist que les pintades són una mica part de l'escenari. Algunes van i venen, però d'altres com aquestes s'hi han quedat perquè han aconseguit un indult. Vaja, que d'aquí ja no les esborra ningú. Per aquests passadissos sempre trobaràs algun vinil, escultura o exposició que van adornant les parets. Que si uns vinils d'història de l'art, que si uns quadres de musicologia o una pintada d'un professor convidat. Algunes porten aquí tant de temps que ja formen part de l'espai. Això li dona un toquet molt especial. Aquí també tenen un passadís dedicat exclusivament a fer exposicions i té un nom d'allò més original. Ei, quin és, Sandra? Passadís. Que en el fons, els estudiants de lletres són uns romàntics, uns idealistes. Els agrada molt això, qüestionar-se entre ells, moure debat, buscar com transformar la societat amb la llengua, en el pensament, en tot. Però si estudies aquí, també faràs classe, eh? Ja pensaves que t'havies lliurat. En aquesta facultat tens moltes, però moltes combinacions d'estudis. Aquí podràs cursar fins a 22 graus, per no parlar dels minors i les especialitats. I això no és tot, perquè també tens molts graus combinats amb les noves titulacions, com per exemple la de Ciència, Tecnologia i Humanitats i el grau d'Història, Política i Economia Contemporània. I també tenen un grau molt feminista, el títol en Estudis Socioculturals de Gènere. A més, a les aules compartiràs moments amb gent de tots els graus, perquè sí, sí, aquí les assignatures són molt transversals. Compartim classes amb gent d'altres graus i aquí, a més, a la facultat hi ha molts espais on pots compartir taules, la biblioteca, la cafeteria, i és un lloc molt comú. Coneixes també moltes altres gents que no es dediquen tant a la teva disciplina i això també aporta nous punts de vista. Que és molt enriquidor per totes bandes, això d'estudiar amb gent d'altres graus. Però les aules no seran l'únic lloc on et formaràs, no. Aquí també trobaràs molts laboratoris on podràs desenvolupar totes les teves aptituds. Com el de geografia o el d'arqueologia. Aquí trobaràs de tot, des de roques, aquí varietat de roques, fins a la bomba volcànica. Perquè la Facultat de Filosofia i Lletres és la bomba. Facultat, a més, compta amb la sala de revistes, un espai on hi ha un arxiu de revistes molt gran i, a més, també pots estudiar tranquil·lament. Perdoneu si us estem molestant els que estàveu aquí aquest dia. O fer una mica de chill, també. Sí, també. Però això no és l'únic, perquè aquí també es fan... No m'ho diguis, Anna, exposicions. Correcte. Qualsevol pot venir aquí, seure's en aquestes cadires i transportar-se a quan es van publicar aquestes primeres edicions de contes clàssiques. Mira, mira. Dins de la sala de revistes també hi trobaràs un dels Open Labs. Aquí hi ha l'avantguarda de les humanitats digitals. Què us pensàveu? Que les humanitats no innovaven tecnològicament? Doncs esteu molt equivocats i vosaltres mateixos ho podeu venir a comprovar i utilitzar tot el que vulgueu. Aquest concretament és el Digital Lab i ofereix tecnologies com la intel·ligència artificial o la realitat virtual. Sandra, vinga, anem a provar-ho. Anna, no t'ho pots treure. Sandra, ajuda. Si vols saber on està l'altre Open Labs, està... Ah, no t'ho diré, m'hauràs de mirar els nostres vídeos. Aquí no només vindràs a aprendre una professió. També podràs desenvolupar el teu sentit crític, reflexionar sobre tot el que t'envolta i també t'impregnaràs de l'esperit revolucionari d'aquesta facultat. Que sí, que la UAB té aquest esperit revolucionari dins seu, però és que la Facultat de Lletres és una de les protagonistes. Facultat de Polítiques, va, no us poseu gelosos, que vosaltres també sou una mica revolucionaris. Amb els meus amics aquí a la facultat parlem de moltes coses que se'ns venen al cap, sobre la vida, sobre diferents aspectes que ens ajuden a resoldre les nostres preguntes. Tenint en compte que és una carrera així on hi ha debat i reflexió. És interessant veure com són diferents les persones i les seves opinions i els punts de vista també. Aquí al costadet també trobaràs la Biblioteca d'Humanitats, que compta amb més de 200.000 llibres, fonts documentals i materials digitals d'antics professors i escriptors famosos com Pere Calders o José Agustín Goytisolo. Com heu vist, aquesta facultat està plena de raconets i un d'ells és aquest, l'amfiteatre particular de lletres. Aquí podràs vindre a prendre el solet, dinar tranquil·lament, desconnectar... Però recorda que quan acabes el teu grau no significa que acabis la teva experiència a la UAB. Aquí pots seguir formant-te en màster, doctorat, de tot. T'has quedat amb ganes de veure tot el que amaga aquesta facultat i viure l'experiència UAB al complet? Doncs ja saps què has de fer. Venir aquí, a la Universitat Autònoma de Barcelona. I si vols estar al dia de tot, ja saps què has de fer. Subscriure't al canal de la UAB.